desconeixem si té una majoria parlamentària que sustenti el seu govern. Per tant, el natural, el normal, el democràtic és que demani en el Parlament me seguiu fent confiança. I això té un instrument previst a dins el, a dins el reglament del Parlament, que és la moció de confiança. Fa un any es va fer un acord per al govern d'aquestes illes i ara ja no tenim un acord en aquestes illes. Justament d un any després, aquestes illes tenen inestabilitat una vegada més, inestabilitat perquè Proens no és capaç, no ha estat capaç d'arribar als 30 diputats que el donen la majoria. Logramos un acuerdo de gobernabilidad para gobernar en minoria y con un apoyo externo. Y así vamos a continuar gobernando en minoria. Y viendo estos últimos acontecimientos, y no solamente estos últimos, sino todos los sucedidos durante este año de legislatura, creemos que evidentemente la mejor decisión y la mejor solución era tenerles fuera del Gobierno.